Bon dia, nosaltres som la Cati i la Laura, som les psicòlogues del Centre Socioeducatiu Poble Sec i hem treballat la competència lingüística. La competència lingüística és aquella que permet a l'individu comunicar-se tant amb altres individus com a nivell escrit, a nivell oral i poder relacionar-se. Per tant, considerem que és fonamental a nivell acadèmic, ja que està implicada a totes les matèries, també és important a nivell social i per al desenvolupament de la persona. Referent a la metodologia que utilitzem aquí al centre, és una metodologia integral. Això què vol dir? Que agafem diferents recursos que després s'adapten a les necessitats del nen. Com adaptem aquests recursos? Tenint en compte formularis, entrevistes, avaluacions i l'observació sobretot directa dels infants. Relacionada a les activitats, Són activitats que intentem que siguin d'una alta motivació per al nen i que sempre estiguin relacionades amb el lloc. Això per poder fomentar un aprenentatge millor i que el nen pugui adquirir uns millors coneixements. Molts exemples són d'aquest tipus, que són manipulatius, diferents jocs on comencem a través de les necessitats de l'infant i anem construint. Llavors tenim jocs que treballen conceptes, tenim jocs que treballen paraules, les lletres magnètiques, descripcions per poder tenir una interacció adult-nen. Així que finalment creiem que aquesta competència és important per a la socialització i dels infants, així com les relacions actuals i les futures que tindrà. Així que moltes gràcies per la vostra atenció i fins aquí la nostra exposició.